nostre convidat d'avui ha estat actor i és director d'una de les companyies de teatre amb més història i més prestigi de Catalunya. Els seus èxits teatrals, els més grans, han estat Cómeme el Coco Negro i Cegada de Amor. Avui, és evident, parlem amb Jordi Milán. Com està, Jordi? Bon dia. Hola, bon dia. Com esteu? Estupendament. Tu ets els que es lleven tard al cap de setmana o què? Doncs no gaire. Vull dir, no acostumo. Vull dir, si no és un dia que he anat a dormir molt tard, però tot i que hi vaig a dormir tard, a les 10 estic en peu. Vull dir, bueno, sí, que no t'hem emprenyat gaire, no, aquestes hores? No. Perfecte. Escolta'm, La Cubana està triomfant novament amb un nou muntatge, Campanades de Boda, al Teatre Tívoli de Barcelona. Sempre sí. Amb aquest esperit de voler portar dalt de l'escenari la quotidianitat? Sí, perquè en realitat, a veure, nosaltres que som gent de teatre, doncs ens agrada, sempre ens ha agradat aquest teatre que existeix a la vida quotidiana i que passa desapercebut com a teatre, no? Aquest teatre que fem tots, vaja. I és el que ens agrada després, doncs, agafar aquestes pinzellades i provar dalt d'un escenari perquè quan vingui el públic es trobi doncs, davant del mirall, no? Reconeixent coses que per ells són habituals. Per tant, podem dir que les vivències de Campanades de Boda surten d'anècdotes pròpies, no? Sí, clar, i tant. Més o menys. I tant, perquè en realitat, a veure, però que aquí en aquest cas és fàcil, perquè qui més, qui menys, tothom ha viscut el món dels casoris i dels casaments, qui no a casa seva, el casament de la germana, el propi casament, o el casament d'un cosí, o el casament de... És igual, és a tot... Jo penso que és un tema que és molt sabut i que, a més a més, es repeteix. Tu, Jordi, recordes que quan et vas casar, si és que t'hi vas casar? No, m'he casat. No t'has casat. Per tant, no tens records del teu casament, però sí segurament de la primera vegada doncs que vas pujar a l'escenari, no? Clar, de la primera que vaig pujar a l'escenari, però sí que tinc records d'altres casaments i casaments molt a prop meu, vull dir, yeah. de germans i de... I realment, a veure, jo penso que el casament... És una... A més, tu has dit una cosa, has dit la primera vegada que vas pujar a l'escenari, però és que en realitat un casament és com fer una obra de teatre. I tu penses que la gent... Nosaltres provenim del teatre d'aficionats i tota la gent que fa teatre amateur sap que realment s'està assajant un espectacle durant mesos i mesos i mesos i mesos per fer-ho un sol dia. Un casament en realitat és el mateix, s'està preparant una cosa amb tots els atributs i passen uns nervis i a vegades 6 mesos és poc, a vegades està durant 2 anys, no? I només per fer-ho un sol dia, no? És una gran festa que ens muntem nosaltres mateixos per no ser els protagonistes. Uh-huh. Però té un punt com d'espectacle. Jo trobo un... No ens atrevim a dir que parodiem ni critiquem, sinó al contrari. Pensem que, bueno, que és un fet social que existeix, que no saps per què existeix, però que està aquí i que tothom, d'una manera o altra, repeteix, volent ser el millor, volent fer el més original possible, no? Però tothom fa el mateix. No? Sí, gent que diu que no, que jo no ho faré mai, però no se n'adonen i ja hi són. I acaben, ja estan. Ja hi són. Escolta, els espectacles de La Cubana diuen que tot sembla que tot sigui un caos i que tot sigui fruit d'una improvisació constant i sabem que no és així, però com s'aconsegueix això? Com s'exercita l'habilitat d'improvisar un personatge irreversible que interactua amb tu com és el públic? Sí, però jo penso que això, a veure, tenen que ser actors amb molta facilitat, amb molta poder d'observació i amb molta... Molta gràcia. A veure, els espectacles de comar són supertancats, vull dir, no s'improvisa gens en l'espectacle. S'improvisa de vegades quan estem creant, tot i que hi ha un guió i que s'ha de ser un guió i tal, però s'improvisa, perquè jo deixo fer bastant depenent del personatge i de l'actor, no? Però no, després és tota una cosa com una maquinària. Pensa que si improvisessin o ens haguéssim anat, no donaria temps. Tu pensa que mentre que un està fent una cosa, els altres estan canviant. Cada actor fa 3 o 4 personatges i va tot milimetrat. No s'improvisa gens. Uh-huh. Però ha de donar la sensació que s'improvisa, perquè aquesta és la gràcia. No? Sí, perfecte. Per tant, hi ha un ordre, que ho sàpiga tothom. Sí, tots aquells que ens escolten tot... i que pensaven al contrari. Està tot supermedit. O sigui, l'actor pot deixar que se li desmarxi una mica en un moment donat, però ha de saber reconduir i ha de tornar una altra vegada a l'espectacle, a portar-ho cap al final. No? Si no, no seria teatre, si no seria un happening, no? Seria un altre tipus d'història. Doncs aquest és un programa de salut, Jordi. Parlar una mica de salut amb tu, amb la mesura que el temps ens ho permeti, que no en tenim massa. Què fas? Et cuides? La teva alimentació està cuidada? A l'esport també? Intento. L'esport en acostumo a fer, ara últimament no gaire, perquè no vaig tenir la mateixa lesió al genoll i això
fa que quan li deixes d'anar, doncs llavors et costa una mica més. Però normalment hi acostumo anar, hi vaig normalment al gimnàs, jo cada dia, 3 o 4 dies per setmana. I l'alimentació, doncs, home, intento, el que passa és que fas de més i de menys, però sí que intento, i cuidar-me una mica, el res, no s'aconsegueix, però sí que intento menjar sa. Davant dels nervis, quan hi ha una estrena sobretot, què fas? Això és més complicat, això és més complicat. Com ho solucionem, això? Perquè això, aquí, aleshores, entra com, bueno, no sé, entra com una espècie de aquelles pessigolles, Sí, uns nervis, que els nervis que et fan agafar ansietat, més l'ansietat és el pitjor enemic, no?, del menjar i tot això, no? Molt bé, doncs. El fumo, per exemple, que és un gran què, però home. Però el menjar sí que a vegades... No sé, jo soc dels que, per exemple, molt partidari de tant en tant, que tampoc no sé si és molt dolent, però sí que de tant en tant faig una cura d'aquestes de com un dejú, no? O sigui, el sirope de arce o aquest tipus. Sí, una neteja interior d'aquestes, orgànica. De llimona i tot això, i si ho estic 10 dies sense menjar res, aquest tipus de coses. I em va bé, no tocant l'embam, va bé. Tu sí tens... Digues. No, però normalment, vull dir, sí que intento cuidar-me el menjar una miqueta. I que si tens algun problema pel que fa a dietes i recuperacions i tal, tu escolta aquest programa, que aquí tenim un munt de bons professionals que segur que et donaran la solució, Ja ho sé, ja ho sé. Jordi, doncs escolta'm, moltíssimes gràcies, no t'emprenyem més per ser aquests minuts amb nosaltres. Que vagi molt bé l'espectacle. Nosaltres ara convidem els nostres oients a que hi vagin aquest proper dijous, dia 10 de maig. Sí. Però fins quan ho tenim, això? Doncs en principi, mira, està programat fins al 3 de juny. Fins al 3 de juny. Sí, però estem negociant, en principi perquè l'empresa, els Balanyà, que són els empresaris del Tivoli, volen que ens quedem, i aleshores doncs estem negociant a veure de potser quedar-nos una mica més. Bueno, doncs ja en parlarem. Si tenim notícies de que es prolonga l'espectacle, espero que ens ho feu saber. Nosaltres al mateix temps li comunicarem als nostres amics oients. Jordi, moltíssimes gràcies, torno a repetir. Fins una propera trobada i, escolta'm, molts èxits i molta merda, que diuen. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu. És una promesa tramposa i vana. Vida sana, tots els dissabtes i diumenges de 10 a 11 del matí. Salut i benestar a Cadena Cope Catalunya.